Qualsevol opció. I nosaltres valorarem. Alguna cosa es mou a la política local per arribar a un pacte i escollir un nou alcalde. El portaveu del PDeCAT, Miquel Samper, ha dit que està disposat a fer Matilla alcalde encara que el seu partit es quedi a l'oposició. El que sigui menys donar suport al PSC. El sobiranisme, ho has dit tu ara, hauria de tenir molt clar que ha de fer passes iguales, que les hem de fer tots i que probablement un escenari sigui fer alcalde al Matilla i estar tots a l'oposició, per exemple. Estar tots a l'oposició. És una opció. És una opció. Evidentment la preferim a que segueixi governant el PSC. Després dels aconteixements, insisteixo, de setembre-octubre, que quedi molt clar. És a dir, el punt d'aquesta contrarietat amb el PSC és el 155 i és la no condemna per la manca de llibertat, que els converteix en coautors d'aquestes accions. I, evidentment, que aquí qui ho aturava ara ja no hi és. Entenem que des del Partit Demòcrata en cap cas podem acceptar qualsevol opció de govern, que contempli que hi sigui a dintre el Partit Socialista de Catalunya. Samper no accepta cap govern on hi figurin els socialistes perquè els considera coautors de l'aplicació de l'article 155 a Catalunya, de l'empresonament dels consellers i dels Jordis i de l'exili forçat d'una part del govern de la Generalitat. El portaveu demòcrata reclama urgentment una reunió a quatre bandes entre TEC, Esquerra Més, CUP i PDeCAT per desencallar la qüestió de la governabilitat a la ciutat, tot i que ha reconegut trobades bilaterals amb la formació de Matilla. Amb independència de rèdits electorals i que ho hem de fer per la ciutat i que ho hem